Se trata de una decisión histórica que tiene un único objetivo y es el de contribuir a que israelíes y palestinos alcancen la paz. El reconocimiento del Estado de Palestina no solo es una cuestión de justicia histórica con las aspiraciones legítimas del pueblo de Palestina. Es además una necesidad perentoria si queremos entre todos lograr la paz. Es la única manera de avanzar hacia la solución que todos reconocemos como la única posible para lograr un futuro de paz. El president del govern, Pedro Sánchez, ha anunciat formalment des del Palau de la Moncloa el reconeixement de l'estat palestí que ha aprovat el Consell de Ministres en el matí d'aquest dimarts. Bona vesprada. El president Sánchez ha deixat ben clar que aquesta decisió històrica no va en contra d'Israel, sinó que reflecteix el seu rebuig cap a Hamas. En uns minuts es contem més detalls, tot just després de presentar-los la resta de titulars del dia, que avancem a continuació. Es compleix un any des que el Partit Popular guanyara les eleccions a la Comunitat Valenciana i pactara amb Vox per tal d'accedir a governar la Generalitat. El plenari de l'Ajuntament de València aprova avui una moratòria per tal de suspendre les llicències durant un any a pisos i apartaments turístics. L'Hospital La Fe de València ha fet un acte en homenatge al personal que s'ha jubilat l'any 2023. El president Mazón els ha agraït el temps dedicat a cuidar a les persones. El plenari de l'Ajuntament de Vila-real aprova per unanimitat la seva adhesió al Pla Viu per tal d'impulsar la construcció d'habitatge de protecció pública. L'Hospital Verge dels Lliris d'Alcoi es convertirà en centre universitari gràcies a l'aposta de la Universitat d'Alacant. La conversió està prevista per a finals d'aquest any. I Gandia ha presentat a València el nou concurs internacional de Fideuà de la capital de la Safor, que enguany celebra la seva edició número 49. El Facsa Platges de Castelló ha aconseguit el seu tercer títol de la Lliga Femenina. Sergio Ferris ens en contarà més detalls d'aquesta i altres notícies en el bloc esportiu del nostre noticiari. I en l'oratge predominaran els cels parcialment coberts i les temperatures que fregaran i fins i tot pujarà dels 30 graus, amb la possibilitat de que diumenge tinguem noves tempestes. Els ho contem, com sempre, cap al final del nostre informatiu. Avui és dimarts 28 de maig de 2024, són les 8. Comencem notícies Comunitat Valenciana. Avui el Consell de Ministres ha aprovat l'estat palestí. Demà dimecres, el president del govern, Pedro Sánchez, rebrà en el Palau de la Moncloa al primer ministre palestí, Mohamed Mustafa, per tal d'analitzar la situació després del reconeixement de Palestina per part d'Espanya. Un reconeixement, en paraules de Sánchez, que reflecteix el rebuig a Hamas i que, a més, no va contra ningú, i menys contra Israel. Comparezco ante todas y todos ustedes para trasladarles que en la reunión del Consejo de Ministros y Ministras de hoy, el Gobierno de España aprobará el reconocimiento oficial del Estado de Palestina. España se sumará así a los más de 140 países que ya reconocen en el mundo a Palestina como Estado. Se trata de una decisión histórica que tiene un único objetivo y es el de contribuir a que israelíes y palestinos alcancen la paz. El reconocimiento del Estado de Palestina como Estado es una decisión que no adoptamos contra nadie, menos aún en contra de Israel, un pueblo amigo al que respetamos, al que apreciamos y con el que queremos tener la mejor relación posible. Y además, esta decisión refleja nuestro rechazo frontal, rotundo, a Hamas,
que está en contra de la solución de los dos estados. Quiero decirles que desde mañana mismo concentraremos todos nuestros esfuerzos en hacer realidad la solución de los dos estados. Hago un llamamiento, una vez más, a un alto el fuego permanente, a la entrada de ayuda humanitaria y a la liberación inmediata de los rehenes israelíes en manos de Hamas. Avui també ha tingut lloc el Consell de Ministres, un consell clarament marcat per aquest reconeixement a l'estat palestí. En paraules de la ministra portaveu, Pilar Alegría, es tracta d'un dia històric en el que Espanya es suma als 143 països del món que han reconegut l'estat de Palestina. Per la seva banda, el ministre d'Assumptes Exteriors, José Manuel Álvarez, ha indicat que avui és un dia en el que el món aplaudeix la decisió espanyola. Estamos ante un día histórico. La firme decisión del reconocimiento del Estado palestino que el Gobierno de España ha adoptado junto también a Irlanda y a Noruega y que el mismo jueves va a aprobar Eslovenia tiene un único objetivo, que es contribuir a que israelíes y palestinos alcancen la paz. Con esta decisión ya somos 143 los países que hemos reconocido el Estado de Palestina. Y esto supone responder a una cuestión de humanidad, de justicia, de coherencia y, sobre todo, de compromiso con la paz. Hoy es un día que queda grabado en la historia de España, un día en el que nuestro país dice que ante el sufrimiento no es posible la indiferencia y que es posible la paz, la solidaridad, el compromiso y la confianza en la humanidad. Un día en el que muchos países del mundo miran y aplauden la decisión que hemos tomado. El pueblo palestino tiene derecho a un futuro de esperanza, del mismo modo que el pueblo de Israel tiene derecho a un futuro de paz y de seguridad. Y tras tantas décadas de dolor y de enfrentamiento, sabemos que no puede haber lo uno sin lo otro. La seguridad de Israel y la paz en la región están estrechamente entrelazadas con la esperanza del pueblo palestino de tener un Estado. Paz, esperanza, seguridad, ambos pueblos tienen derecho a ello, exactamente el mismo derecho. España reconoció en 1986 el Estado de Israel y ambos países mantenemos una relación de amistad y de cooperación que deseamos continuar. Aquesta és la senyal en directe de l'acte de celebració del primer any de govern de Carlos Mazón. Seguim pendents de la compareixença del president de la Generalitat. I avui fa tot just un any, les urnes donaven la victòria a la coalició de PP i Vox. Ahí estem veient ja la senyal en directe d'aquest acte de celebració del Partit Popular per aquest aniversari. Com deia, fa tot just un any avui, les urnes donaven la victòria a la coalició de Partit Popular i Vox, tant en la Generalitat Valenciana com en l'Ajuntament del Cap i Casal, a banda d'altres consistoris valencians. Les eleccions autonòmiques del 28 de maig de 2023 posaven fi a dues legislatures del govern del Botànic, encapçalat pel socialista Ximo Puig, que, malgrat haver guanyat quatre escons més que el 2019, no va poder renovar la seva presidència. Ahí estem veient imatges en directe de l'acte en el que Carlos Mazón, acompanyat dels barons autonòmics, celebrarà aquest aniversari tan especial per a la política valenciana. Ahí estaven veient les imatges en directe de la fotografia de l'aniversari. Un any de balanç per part de totes les forces polítiques. El president Mazón ha remarcat avui la llibertat que han guanyat valencianes i valencians amb el canvi que suposa la seva arribada a la Generalitat junta amb els membres de Vox. És un balance de arranque del cambio. És un balance de que la autonomía de la libertad de las valencianas y de los valencianos se abre paso. Es un balance de un gobierno que ha puesto pie en pared y que por fin reivindica
donde antes otros callaban, que reivindica las inversiones que merece la Comunidad Valenciana, cuando antes no se hacía, con la suficiente contundencia, que defiende el agua, que defiende el puerto, que defiende a la cerámica, que defiende a sus sectores productivos, donde antes no se hacía con la suficiente contundencia. Es un gobierno que ha empezado a caminar, es el cambio que se ha puesto en marcha, es el cambio que está ayudando a que la Comunidad Valenciana sea la comunidad con más desgravaciones fiscales de toda España, sobre todo para las rentas bajas y para las rentas medias. Es el gobierno que está empezando a reducir las listas de espera prioritarias, que son las urgentes, que son las que necesitan una atención inmediata. Bueno, estamos avanzando, nos queda muchísimo por hacer, nos queda gran parte del camino por hacer, pero creo que el camino que hemos emprendido es un emprendido serio, es previsible, todo el mundo lo conoce y es un camino de cumplir nuestros compromisos con los ciudadanos de la Comunidad Valenciana, como todo el mundo está viendo. Así que lejos de satisfacción o no, tengo que decir que jamás estaré satisfecho, porque siempre, cuando uno es muy ambicioso, no está satisfecho nunca. De tal manera que vamos a seguir trabajando y vamos a redoblar esfuerzos para que la Comunidad Valenciana ocupe el puesto que merece, ocupe la referencia que merece, ocupe el protagonismo que merece y tenga la ambición que no ha tenido durante demasiados años. I per part de Compromís, Joan Baldoví ha qualificat aquest any de govern de Carlos Mazón com a vergonyós. Per qüestions, diu, com retrocés en llibertats, control de la radiotelevisió pública o la censura. Si n'hi haguera que buscar una paraula que definira aquest any de govern, hi ha una que se'ns ve immediatament al cap. Seria vergonya. El suposat canvi ha sigut un canvi a la vergonya. Una gestió caòtica i ineficaç. Un any que ha suposat un retorn al passat. Hem vist com en uns quants mesos hem vist com han tornat les retallades, com han tornat les injustícies, com han tornat el maltracte a ciutadans valencians. El canvi era això, vergonya. Vergonya de les retallades en educació, vergonya de la degradació de la sanitat, vergonya pel caos que està havent en polítiques socials, vergonya pel retrocés en igualtat, vergonya per la censura en cultura, vergonya per l'abandonament de sectors productius i vergonya pel negacionisme i el canvi climàtic. I per últim, per adobar-ho tot, eliminació de controls, retall de la transparència i manipulació de la televisió pública. Crec que en un any de govern del PP Vox, sincerament, no es podia fer pitjor. I José Muñoz, del PSPB, afirma que el Partit Popular segueix l'estel de l'ultradreta quant a drets i llibertats dels ciutadans i alhora ha dit que en 3 anys veurem a una presidenta entrar en la Generalitat en referència a Diana Morant, actual secretària general de Socialistes Valencians. Cumple, ¿no?, un año de la llegada a la presidencia de la Generalitat de Carlos Mazón. Vemos que es un presidente que está asumiendo las tesis de la extrema derecha en todo lo que tiene que ver con los derechos y libertades. Es un presidente orgulloso de defender esta involución democrática que se está produciendo en la Comunidad Valenciana. Es un presidente que no gestiona. La gestión es absolutamente deficiente por parte de la Generalitat Valenciana. En términos de ejecución presupuestaria, en 10 meses de gobierno solo ha ejecutado un 5% del presupuesto. Es un presidente que además en lo social está planteando una política de recortes terrible. Lo estamos viendo en la educación, cómo apuesta claramente por la educación privada, cómo está imponiendo el distrito único para segregar a las familias ricas y a las familias pobres. Recordarán a Almeida, ¿no?, cuando decía aquello de, bueno, nosotros somos fachas pero gestionamos bien, ¿no? Bueno, pues yo ya Almeida no voy a opinar, pero vemos que Mazón asume las tesis de extrema derecha, pero es que encima gestiona fatal. Un muy mal presidente que en un año escaso pues nos ha demostrado que el peor zaplanismo ha vuelto, que el peor PP está aquí, pero que estoy convencido que esto acabará. En 3 años veremos a una mujer, a una presidenta entrar por el palo de la Generalitat, a Diana Morán.
I la ciutadania també en fa balanç. I per això, un equip dels nostres companys de Set Televalència ha eixit al carrer per tal de conèixer la seva opinió. A nivel municipal yo creo que la ciudad no ha ido mejor. La ciudad creo que el rumbo que ha tomado respecto a las medidas sobre los coches, sobre los vehículos, creo que ha ido a peor. Y a nivel autonómico también me parece un mal gobierno lo que está haciendo con la ley de Concordia, con la ley de educación, y no me parecen las medidas correctas. No, esperaba muy poco del gobierno del Partido Popular y Vox, y por lo tanto, como no esperaba nada, no me parece que hayan hecho, no me han decepcionado. No sigo la política, pero el balance es malo, para mí malo. No considero que se haya hecho nada productivo, no, en fin, los problemas que tiene la gente, que puedan ser economía, la financiación autonómica, no se está haciendo nada más que el debate partidista, entonces pienso que para los valencianos en concreto no se ha avanzado ni se ha mejorado nada, sobre todo la financiación autonómica, que es lo básico. Con financiación se construyen colegios, se construyen hospitales, medios para la justicia, que al final son competencias autonómicas, todo, el corredor mediterráneo, en fin, lo que era el Parque Central, las medidas estrellas, pues siguen pendientes. No veo que se haya avanzado nada. Al final veo un debate partidista entre los dos grandes partidos a nivel de Madrid. Cuando están unos aquí dicen una cosa, cuando están en la oposición dicen otra, pero no veo yo que se avance, sinceramente. La Comisión Valenciana yo creo que es bastante buena. Buenísimo. Ha quitado esto de impuestos y es interesante. Está mejorando también lo que es la sanidad, dando una posición para tanto médicos como enfermeros que salgan fuera de Valencia y vayan a pueblos, que creo que es interesante. Falta hacer muchas cosas, como eliminar un montón de carriles que han puesto, por ejemplo, en la avenida Reina de Valencia, donde hay un carril que si aparca un coche en segunda fila, no hay manera que pase ni una ambulancia, ni bomberos, ni nada, y eso creo que se debería eliminar. I el plenari de l'Ajuntament de València ha aprovat avui la moratòria d'un any als apartaments turístics en la ciutat. El regidor d'Urbanisme, Juan Giner, ha presentat al plenari municipal d'este dimarts la iniciativa per suspendre temporalment la concessió de llicències als pisos turístics dispersos durant 12 mesos. Aquesta moratòria era una de les principals reclamacions en aquest àmbit. Des partit d'Esquerra s'extén a Benimàmet, Carpesa, Poblenou, La Punta, El Palmar, El Saler i El Perellonet. Es en toda la ciudad porque hay dos barrios que ya tienen regulación propia. Una Ciutat Vella que tiene una suspensión y ya no, desde luego no le afecta, pero porque ya están suspendidas las licencias. Y otra es la zona del Marítimo que ya tiene su propia regulación de apartamentos turísticos. La suspensión tiene un sentido y es una moratoria, o sea, un año que nos damos para hacer una regulación. Una regulación que no ha existido hasta la fecha. Ni ha existido ordenanza, ni existió en el anterior equipo de gobierno equipos de inspección. Nosotros hemos puesto en marcha 4 equipos de inspección y hemos decretado el cierre 160 apartamentos turísticos irregulares y además tenemos una previsión un poco de regular bien este fenómeno que genera problemas de convivencia en las comunidades de vecinos. Dicho esto, esta suspensión no afecta a los bloques completos de apartamentos turísticos, como no afecta a los hoteles. ¿Por qué? Porque los bloques completos de apartamentos turísticos no nos generan esos problemas de falta de convivencia, de falta de regulación, de claridad en la regulación, por ejemplo, de los accesos, que sí que genera a lo mejor un bloque, una comunidad de propietarios donde se instala un apartamento turístico. Por tanto, cosas a saber, sí es en toda la ciudad. Si no se aplica en Ciutat Vella y en Marítimo es porque Ciutat Vella ya tiene suspensión y porque Marítimo ya tiene regulación. Lo que perseguimos con esta moratoria es regular oportunamente este fenómeno. Lo que estamos haciendo es generar seguridad jurídica. No afecta la suspensión a bloques completos de apartamentos, como no afecta a los hoteles. Y evidentemente lo que vamos a intentar es cuanto antes tener una regulación que clarifique esta situación, ¿no? Y por tanto, mayor diálogo con el sector, colaboración desde luego, pero es cierto que teníamos que hacer un parón y regular correctamente este fenómeno. I el president de la Generalitat, Carlos Mazón, ha agraït la professionalitat, compromís i esforç amb la sanitat i els pacients del personal sanitari jubilat de l'Hospital La Fe i ha remarcat la gran tasca desenvolupada dels qui han dedicat la seva vida al servici de les persones. El cap de l'executiu valencià ha pronunciat aquestes paraules durant l'acte homenatge a les 181 persones jubilades el 2023 de l'Hospital La Fe de València. Y estaba pensando, ¿cuál es la mezcla perfecta entre el rigor, el honor, la institucionalidad, la
la ceremonia oficial que merece todo este ringo-rango de nada menos que celebrar toda una trayectoria profesional, ¿no? Y sin embargo, qué fácil es verlo compatible con el sentimiento, la sensación de familia, la sensación de cercanía, los sentimientos que parece o puede parecer que estén alejados del rigor, de la institucionalidad y de los honores tan merecidos, me estaban y me están pareciendo unos como adecuados y reales y verdaderos los otros. Y no hay más que entrar en esta sala en un día como hoy para ver que esa coctelera es posible y las dos cosas juntas, pues resulta que la esencia que sale es el alma de la fe. El Consell avui ha aprovat els convenis de col·laboració amb els col·legis oficials de farmàcia de València, Alacant i Castelló per establir les condicions de dispensació, facturació i pagament de les aportacions per tractaments farmacològics i ortoprotèsics, tal com ha informat la portaveu del Consell, Ruth Merino, en la roda de premsa posterior al plenari de l'executiu autonòmic. A proposta de la Conselleria de Sanitat, el Consell ha aprovat dos convenis de col·laboració amb els col·legis oficials de farmacèutics de les províncies d'Alicant, Alacant, Castelló i València per establir les condicions de dispensació, facturació i pagament de les aportacions per tractaments farmacològics i ortoprotèsics per al 2024. Como estas ayudas al copago farmacéutico fueron aprobadas por el Consell el pasado mes de diciembre y suponen este año un total de 44,2 millones de euros y lo que pretenden es compensar los gastos abonados por tratamientos farmacológicos de personas con diversidad funcional, pensionistas, niños y niñas adolescentes, personas en situación de desempleo y familias monoparentales y también las aportaciones por tratamientos ortoprotésicos. Continuem. El ple de l'Ajuntament de Vila-real ha aprovat per unanimitat l'adhesió al Pla Viu per tal d'impulsar la construcció d'habitatge de protecció pública. Vila-real, BTV, Marta Lacreu. Aquesta setmana el ple de l'Ajuntament de Vila-real ha aprovat per unanimitat l'adhesió al conveni marc de col·laboració entre la Generalitat Valenciana i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies per a l'impuls de la promoció d'habitatges de protecció pública en sòl de les administracions locals a través de la col·laboració públic-privada. Amb aquest acord l'Ajuntament s'adhereix al Pla Viu que té com a objectiu facilitar que els ajuntaments puguem posar a la disposició de la Generalitat sòl públic per a la promoció d'habitatge públic que garantisca a la ciutadania l'accés a un habitatge digne. El regidor de Territori, Emilio Biol, ha recordat que aquest és un dels temes que van abordar l'alcalde José Benlloc i el president de la Generalitat Valenciana, Carlos Mazón, en la visita que aquest últim va realitzar a Vila-real recentment. El punt número 2, com ha dit l'alcalde Benlloc, és la proposta d'adhesió al conveni marc que en data 2 d'abril signaren la Generalitat Valenciana i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i que té per objectiu l'impuls de promoció d'habitatge de protecció pública en sòl de les administracions públiques. És un dels temes que tractaren les màximes autoritats de Vila-real i de la Generalitat del País Valencià i en aquesta proposta d'acord iniciem uns tràmits que tant de bo siguin fructífers i en el termini que administrativament comporta. En comissió, a més, parlem també de les superfícies o dels llocs que l'Ajuntament de Vila-real posarà a disposició de quan calga a canvi d'aquest conveni. Per tant, jo crec que és una bona notícia de col·laboració entre les dues administracions i tant de bo aquesta iniciativa política per a una necessitat tan greu puga veure la llum. Moltes gràcies. Passem a votació. Vox? Sí. Compromís? Sí. Partit Popular? Sí. PSOE? Sí. Us queda aprovat per unanimitat. D'altra banda, el ple ha aprovat dos expedients de crèdit extraordinaris finançats amb romanents. En un altre ordre de coses, el ple ha aprovat una declaració en suport al Dia de l'Orgull LGTBI amb el vot favorable de tots els grups, a excepció de Vox, que ha votat en contra. I anem a tornar a connectar en directe amb la senyal d'aquest acte que a València està fent el Partit Popular
Per commemorar este primer aniversari del govern PP més Vox, que avui fa tot just un any, es guanyava la presidència de la Generalitat en les urnes. Ahí estem veient al president Carlos Mazón acompanyat de barons i baronesses del seu govern i també amb alcaldes i alcaldesses d'altres ajuntaments populars. Seguim. La Universitat d'Alacant ha decidit redoblar la seva aposta per tal de convertir l'Hospital Verge dels Lliris d'Alcoi en centre universitari, una conversió que podria estar completa a finals d'aquest any. Alcoi TVA, Nando Rico. Les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà tenen en l'Hospital Verge dels Lliris el seu centre sanitari de referència, però per la seva ubicació, aquesta infraestructura sempre ha estat relativament allunyada dels grans centres hospitalaris valencians, un fet que també ha tingut repercussions positives, ja que alguns dels seus departaments han evolucionat fins a convertir-se en referent dels tractaments mèdics sense la tutela d'altres hospitals. Des de fa dècades, el centre manté relació amb la Universitat d'Alacant i molts dels alumnes de l'ens universitari duen a terme les seues pràctiques relacionades amb la medicina en ell. Ara, tant l'hospital com la pròpia UA volen estretir més la relació convertint el centre en universitari, cosa que permetria incorporar graduats a nous departaments com logopèdia o salut mental. De fet, la Conselleria de Sanitat s'ha mostrat disposada a reforçar aquests departaments a l'Hospital Alcoià. Poder col·laborar amb l'Hospital d'Alcoi, Virgen de Lirios, per ajudar-les a convertir aquest hospital en hospital universitari y poder incrementar las relaciones que ya tenemos con el hospital en materia de investigación, en materia de transferencia y en materia de prácticas de nuestros estudiantes de la Facultad de Ciencias de la Salud. La conversió del Verge dels Lliris en hospital universitari suposaria no sols una major arribada de llicenciats en àmbits relacionats amb la salut, també repercutiria en l'atenció sanitària que es presta en ell gràcies a un increment del grau d'investigació clínica, transferència de coneixement mèdic i innovació en salut. La Universitat d'Alicante incrementa, si cabe, aún más, como ya lo ha hecho desde hace muchos años, todas las relaciones con la ciudad y, por supuesto, con un hospital de la categoría de Virgen de Lirios. Tant el centre hospitalari Alcoià com la UA barallen finals del present any com a data en la que la conversió a universitari de la infraestructura podria estar completada. I tornem a veure la senyal en directe de l'acte del Partit Popular en motiu del primer aniversari de la seva victòria a les urnes. Així estem escoltant les paraules de l'alcaldessa de València, Maria José Català. Querido secretario general de la Ciudad de Valencia y coordinador general, queridos compañeros alcaldes, queridos amigos, querida familia del Partido Popular. Para mí hoy es un día... Demà els en contarem més detalls sobre aquest acte d'aniversari per part del Partit Popular. Nosaltres seguim. A Xàtiva s'ha celebrat la tradicional telefonada per part del seu alcalde, Roger Cerda, a les que seran les noves falleres majors de la ciutat l'any 2025. Xàtiva, Televisió Comarcal, Iris Pons. Gisela Carpintero i Alventosa de la Falla Plaça del Mercat serà la fallera major de Xàtiva 2025. La infantil serà Gisela Huerta i Cardós, fallera de la comissió El Cid Plaça Trinitat. Les dos ostentaran els màxims càrrecs fallers representatius de l'any vinent. Després de rebre este dilluns 27 de maig, la trucada telefònica de l'alcalde de Xàtiva, Roger Cerdà, comunicant-los que eren les elegides per al càrrec. Hola, bon dia. Hola. Mira, pregunté per Gisela Huerta i Cardós. Eres tu? Sí, soc jo. Hola, mira, bon dia. Soc Roger Cerdà, soc l'alcalde de Xàtiva. Te cride para comunicar-te que després del procés de selecció vas a ser la fallera major infantil de la ciutat de Xàtiva per a l'exercici 2025. 2024-2025. Gisela, ¿estás ahí? Sí. ¿Y qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué? ¿Qué cómo estás? ¿Que si estás contenta? Sí,
Sí? Bueno, pues enhorabona. A la infantil els nervis i l'emoció li han impedit expressar-se massa i és que després del procés d'elecció aquest era un dels moments més esperats per a les candidates. Hola, bon dia. Mira, pregunte per Gisela Carpintero i Alventosa. Eres tu? Hola, bon dia. Mira, sóc Roger Cerdà, sóc l'alcalde de Xàtiva. Te cride, supose que ja saps per a què, però bueno, te cride per a comunicar-te oficialment que vas a ser la fallera major de la ciutat per a l'exercici 24-25. Supose que estàs contenta, no? Molt bé, bueno, pues enhorabona. Si vols dir-nos alguna cosa, assista tot el món expectant i escoltant. Molt bé, pues enhorabona de veritat i pront ens coneixerem, val? Vinga, enhorabona, disfruteu molt. Primeres reaccions de les màximes representants del món fallera Xàtiva que ja han quedat designades per al proper exercici, un any que de segur viuran acompanyades de les seues respectives comissions i familiars. Gràcies, Iris. Més coses, avui ha tingut lloc a València la presentació de la nova edició del concurs internacional de Fideuà de Gandia, que celebrarà el pròxim 5 de juny i que comptarà amb concursants nacionals i internacionals. La Televalència, Manu Seguin. Esta mañana se ha presentado en Valencia la 49 edición del concurso internacional Fideuà de Gandia, una presentación en la que se ha querido poner en valor la importancia de la gastronomía para el municipio y también para el turismo en la comunidad valenciana. A la presentación ha acudido el alcalde de Gandía, José Manuel Prieto, la secretaria autonómica de Turismo, Cristina Moreno, y el presidente de la Asociación Gastronómica Fideuà de Gandía, Avelino Alfaro. La marca de gastronomia és marca de ciutat i això ho exemplifica molt bé, són ambaixadors des de fa molts anys l'Associació de la Fideuà de Gandia i el nostre plat. Poques ciutats poden presumir de tindre un plat, nosaltres el tenim, concebut, nascut en la ciutat de Gandia i des de Gandia per al món. I està bé que en una edició que és la número 49, jo preparant la 50, tinguem una altra vegada la gran responsabilitat de triar la millor fideuà del món. Moreno ha querido destacar la apuesta de la Generalitat por estos eventos y por seguir trabajando en un turismo de mayor calidad. Nosotros, desde nuestra marca Les Cuisines Mediterranee, trabajamos todo en lo que es el turismo gastronómico. Para nosotros es fundamental porque hemos comprobado que la gastronomía moviliza el turismo y diferencia el turismo gastronómico del turismo convencional que solo busca el destino. Nos aporta un 25% más de turista que busca la premisa gastronómica. El concurso, que se celebrará el próximo 5 de junio, reunirá en la capital de la Safor a cocineras y cocineros de reconocimiento internacional y a un jurado entre los que se encuentran estrellas Michelin. Estoy súper orgulloso de ese jurat, les persones que ho composen, al final és el plus de lo plus de la nostra gastronomia en estrelles Michelin, en els seus càrrecs. Ahora solo quedará esperar al próximo miércoles, cuando por fin conozcamos ya cuál es la mejor fideuà del mundo. Gràcies, Manu i Marisa. I avui hem visitat la ciutat de les Arts i les Ciències per a la posada en marxa d'una nova edició del Festival de les Arts, que convertirà a València en l'epicentre de la música el pròxim mes de juny. La Televalència, Joan Jimeno. Valencia se prepara un año más, un curso más, para convertirse en tierra de festivales. Aquí en la Ciudad de las Artes y las Ciencias, como podéis ver detrás mío, han comenzado ya los trabajos de montaje de escenarios y demás puestos de interés para este mismo fin de semana. El viernes, sin ir más lejos, hay Love Reggaeton con Henry Méndez, entre otros muchísimos en el cartel. El sábado, Love the 90s, donde la música de los 90 será la auténtica, será la verdadera protagonista. Y el colofón, el fin de semana que viene, el ya nacionalmente conocido Festival de les Arts, 7 y 8 de junio, con nombres como Lobo Lesbian, también Art de Bogotá y Miquel Izal. Pero nosotros no hemos venido solo aquí para enseñarles estos trabajos, sino para preguntarle a la gente cómo anda de apetito de cara a este verano. ¿Tienen los valencianos ganas de música y ganas de festivales? Nos vamos a averiguarlo. Sí, bueno, yo estoy esperando el Festival de les Arts de la semana que viene y la verdad es que sí que tengo muchas ganas. A ver, sí, no voy a ir, pero me gustaría ir, la verdad, porque ya no quedan entradas.
Pero sí, a mí me gustan los festivales. Sí, yo tampoco, pero es una buena manera de... De ver muchos artistas y está muy bien de precio, la verdad. Sí. A mí me gusta. Sí, se cuida la ciudad y se toman las medidas necesarias para que luego todo se quede igual que estaba antes, es correcto. Sí. No voy a festivales porque tengo un niño pequeño, entonces no puedo, pero vamos, en el pasado sí que fui. Bien, me lo pasaba bien, cuando era más joven y podía salir y todo eso, me lo pasaba bien, sí. Hombre, encantada. Yo siempre voy a Les Arts y es un festival que, vamos, cada vez está mejor. La verdad que sí, le da mucha vida a la ciudad. Claro, ya viene el verano, tenemos que disfrutarlo. Pues sí, la verdad, yo tengo la entrada para varios de ellos, o sea que sí, que me apetece mucho, es sinónimo de verano, de que ya empiezan las vacaciones. En Valencia no, en Cullera sí, al Cebra. En Gandía también, al Pirata Beach. A mí me ha gustado mucho, sí, porque por poco dinero pues he visto muchos artistas y me pasa muy bien. Voy el del Big Sound, creo que se llama ese, no voy a ninguno más por ahora. A ver, es muy, muy buen ambiente, está bien. Está la cosa, sí. O sea, para la gente joven yo creo que es una forma de también traer a turistas a venir aquí y que disfruten de Valencia, que al final el dinero está ahí también. Y toca el momento ahora de conocer la última hora de la información esportiva que, como siempre, nos porta el nuestro compañero Sergio Ferris, davant. Bona vesprada, comencem el temps d'esport parlant del València Club de Futbol perquè recurrís contra la sentència que està en contra d'avalar la caducitat de l'altre del nou Mestalla. El València ha recorregut davant del Tribunal Suprem de les dues sentències del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat que avalen la caducitat de l'actuació territorial estratègica del nou Mestalla. El club ha recorregut contra la resolució que el passat 12 d'abril va avalar la decisió de la Generalitat de no concedir-li una ampliació dels terminis de l'ATE, així com una segona resolució que també donava suport a la decisió posterior del Consell de donar-la per caducada anticipadament pels incompliments del club. L'incompliment de la seva obligació de construir un hotel icònic a l'Avinguda d'Aragó va ser un dels arguments de la Conselleria d'Economia Sostenible per al novembre de 2021 de negar la reorganització i la pròrroga de l'ATRE. El Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana va ratificar que va incomplir per causes únicament imputables a ell i no a l'Ajuntament de València la seva obligació de construir en l'improrrogable termini de 3 anys l'hotel. Per al València, la sentència és arbitrària i il·lògica perquè es podrien haver pres decisions menys oneroses i denuncia la desproporcionalitat de l'actuació. I Jordi Mamardashvili complís 100 partits amb el València. 100 partits. Quería decir que muchas gracias quien trabaja en el club, los estados, los jugadores, porque sin ellos no podía hacer 100 partidos, no podía imaginar. Es muy importante para mí jugar en Valencia con este escudo y no tengo un partido porque todo partido es único, ¿sabes? Y todo partido tengo que jugar bien y competir. Sabemos todos que es un gran equipo y muy importante, no es fácil. Y el Levante Unión Esportiva renova a Georgi Kochorashvili. Claro, muy contento porque es el equipo que me ha dado muchísimas oportunidades. Cuando era niño, primer debut, fui aquí. Muy contento de seguir vinculando en este club y lo voy a hacer todo lo posible para que las cosas funcionen. Bueno, es mi primer año profesional en segunda división y muy contento de conseguir cosas como jugar con Levante, ser algunos partidos titular y además jugar con mi selección y ser titular ahí, conseguir Eurocopa con mi selección. Es un año, está siendo difícil, pero además es bonito para mí y nada, seguir luchando en lo que crees y cada día levantarte para hacer todo lo mejor que se pueda en Levante y en la selección. No sé qué puedo decir, pero intentaré dar mi máximo cada día, como lo voy haciendo todos los días, e intentaré transmitir eso en el campo, porque al final las palabras siempre están bien, pero tienes que demostrar lo que dices, y siempre intentaré hacer mi máximo, se pueda o no. Sí, eso es una cosa que he soñado desde cuando era pequeño. Nunca he estado en Georgia en un torneo tan grande y me alegro que esté pasando esto ahora mismo, cuando tengo 24 años y puedo disfrutar con mi selección, con mi país, y nada, feliz y quiero hacer bien las cosas y disfrutar del fútbol. València Bàsquet fitxa Estefania Mabunga. Recuerdo lo difícil que fue jugar contra ella. Marcaba diferencias con su físico.
Me acuerdo que estaba aceptadísima. Lo metía todo. Siempre que la vi pensé, le queda bien vestir de naranja. El cadet del renomar el Sport s'ha proclamat campió de la seva categoria després d'una temporada per emmarcar. Després d'una bona temporada, l'equip cadet de renomar el Sport ha viscut tot una festa per celebrar que són campions de Lliga i la temporada que ve jugaran la primera divisió cadet. La setmana passada l'equip del Sport ja guanyava matemàticament el campionat en derrotar 10-1 al Peníscola i després que el Sant Mateu guanyasse el CD Drac. Ha sigut una temporada molt emocionant. Des del primer dia ja teníem el nostre objectiu de guanyar-la. Sí que vam dir que si no la guanyàvem ens tindrien en compte i al final cap hem seguit lluitant fins al final i sempre hem estat ahí lluitant per la primera plaça. Vam començar molt forts i la parada d'hivern ens va pegar un baixonet. Un baixonet ens van quedar segons, però això ens va donar molt d'ànim per tornar a continuar estar en marxa a tope. I ens vam ficar a tope una altra vegada i bueno, ha faltat una jornada i ja érem campions i hem començat a celebrar-ho. Portem tota la setmana de celebració, quasi. Els jugadors arribats de diferents pobles de la nostra comarca han aconseguit una fita històrica, formant un equip unit, treballador i, a banda de fer comarca, han aconseguit l'any que ve jugar la primera divisió cadet tots junts. I, a més, ha sigut una de les bases principals, val que no és que hi haguen jugadors que siguin el millor figures, però s'han tots comprometuts al màxim i, vamos, ha sigut un equip, vull dir, ha sigut totes les victòries guanyades en equip. Un equip que el dissabte celebrava el seu gran dia de festa en tot un recorregut dels jugadors del poble per compartir la il·lusió i l'alegria en tots aquells que volien participar en aquesta festa, familiars, amics i veïns, que a més de donar l'enhorabona a l'equip, gaudixen en ells d'aquesta vesprada de celebració. Era un ambient molt emocionant perquè la gent tenia molta pressió damunt, però ho vivíem amb moltes ganes perquè sabíem que són oportunitats que no se donen totes les vegades i que n'hi havia que aprofitar-ho. A l'arribada de l'Ajuntament, l'equip va oferir el títol i vam comptar en l'oportunitat de dir unes paraules al balcó a tots aquells que les han recolzat durant tota aquesta temporada. Moltes gràcies per aquest recibiment. La veritat que ha sigut un any espectacular. Quan vam començar, doncs, sabíem que ja hi havia un equip, però tampoc podíem imaginar això. Vale? És molt difícil i estem moltíssim contents. I això dona les gràcies a les famílies, sobretot, que fa molt un esforç molt gran, entrenaments i tot això que sabeu. Guanyar la Lliga, doncs, no sé, és algo molt important i menys que hi ha anys que, bueno, no tots els anys guanyen la Lliga. I, no res, quasi cap. A les paraules dels jugadors i entrenadors també es va unir l'alcalde Bernabé Sangüesa com a representant de l'Ajuntament, que va voler dedicar un discurs d'enhorabona a l'equip guanyador de la Lliga. I el Facsa Platges de Castelló va aconseguir el seu tercer títol de Lliga femenina de la seva història. El Facsa Platges de Castelló va aconseguir el seu tercer títol de Lliga de la seva història. Era una competició que va ser per davant en tot moment sobre el València Atletisme, històric dominador de la competició en categoria femenina. El Facsa va tancar la competició amb l'avantatge més inflat de les últimes edicions, amb un total de 144 punts pels 133 del València i els 93 dels Trops-Cova d'Enerja. Un esdeveniment que a més es va organitzar en la casa del Club de la Plana. La festa per al Facsa Platges de Castelló va acabar amb la victòria dels relleus de 4x100 i 4x400 compostes per Ona Rossell, Paula Sevilla, Esther Navero i Ana Irene Elegue, que van parar el crono en 44,23. En el relleu curt i Noura Enadi, Anna Garitonandia i Eva Santindrian i Carmen Avilés, que també van ser les millors amb un temps de 3:35.66 en el llarg. La millor actuació de la vesprada la va tindre de la mà d'una molt en forma Belén Toimil, que va aconseguir batre el rècord del campionat que ella mateixa tenia amb 18,44, fins a deixar-lo en 18,47. Per la seva part, Noura Enadi es va emportar els 8 punts per al club en els 400 tanques. En la seva estrena amb el club en una final parant el crono en 56-09 i aconseguint a més el premi a la millor atleta de la final, mateixa posició que va aconseguir Clàudia
Villalante. En una bona carrera on van marcar el 13 segons 36 mil·lèsimes amb un excés de vent de més de 2,4 punts. Winnie Nayondo es va emportar els 1.500 metres en una carrera que va controlar en tot moment i on va acabar imposant-se amb el canvi mancant de 150 metres i un temps de 4 minuts, 23 segons i 92 mil·lèsimes, mentre que Claudia Corral va fer una carrera en solitari que li va valdre per aconseguir marca personal en els 3.000 obstacles per davall dels 10 minuts i sumar 8 punts per al club. També amb molt bones sensacions va eixir Esther Navero en els 200 metres després d'imposar-se de manera solvent amb un crono de 23 segons i 8 mil·lèsimes. Blanca Fernández va tornar a demostrar el seu gran estat en forma amb l'últim 500 de Molidor que va deixar sense opció als seus rivals en els 3.000 metres marcant un temps de 9 minuts 25 segons, mentre que Ode i Catartina van ser segones en el martell i el disc, amb 62,19 i 59,90 respectivament. I aquesta és tota l'actualitat esportiva de la jornada d'avui dimarts 28 de maig, Òscar. Moltes gràcies, Sergio. Demà es comptes més. Així és. Gràcies, adéu. Bona nit. I nosaltres anem a conèixer la previsió meteorològica, que cal dir que es continua complint aquesta estabilitat de la que es parlàvem ahir. Una estabilitat que no lleva que molts de nosaltres ens alçarem este matí amb el cel ennuvolat, però com han vist vostès, esos núvols han anat trencant-se conforme el sol anava calfant. Però abans de començar a explicar cosetes, anem a veure, com sempre, eixe viatge que fem a través de la Comunitat Valenciana en fotografies. Miren, esta de Castelló, de Torre d'en Besora, a l'Alt Maestrat, un cel pràcticament ras amb molts pocs núvols. Diuen d'esta altra estampa de la Plana Alta, ni més ni menys que la platja d'Almassora, un cel completament ras amb un sol que està, ja ho veuen, brillant amb tota la seva força. D'ahí passem a una estampa contrària, ens anem a València. Esta és una imatge de Campos Robles a la Plana Utiel Requena. No crec que calga afegir més a la imatge. I esta altra, de Montserrat, a la Ribera Alta, miren el cel, que si bé està ras d'una part, n'hi ha altra que té els núvols, com es veuen. I esta altra, ja anem a Alacant, esta imatge de Villena, a l'Albi Nalopó, on diran que esta estampa no és digna de fons de pantalla de Windows. I acabem el nostre recorregut a l'Alacantí amb esta imatge de Sant Vicent del Raspeig, que crec que queda prou clar que avui no han patit pluges. Bé, pràcticament no han patit pluges en cap lloc de la Comunitat Valenciana. Hem tingut alguns núvolets, com deia abans, són núvols que han anat trencant-se conforme el sol anava calfant l'atmosfera. Però que no ens enganyen els núvols, perquè això no vol dir que anem a tindre pluges, anem a tindre tempestes, almenys durant aquests dies de la setmana, perquè l'EMET comença a donar pistes de què és el que podrà passar, sobretot al cap de setmana. Però abans d'entrar en matèria, el que anem a fer és començar per veure la previsió per a demà en els nostres mapes de matí i de vesprada. Si tenim, ja podem veure quina és l'estampa en la qual ens alçarem demà. Podem veure com a la província de Castelló anem a tindre sol i núvols, que seran núvols, com deia abans, el que faran és que no taparan el cel completament, és a dir, que estarà el sol acompanyat d'aixòs núvols i que els núvols no dificultaran que els ratxos de sol ens posen morenets si és que estem en la mar. I per la resta de la Comunitat Valenciana podem veure com el mapa ho deixa pràcticament clar. De matí, tant en València com a Alacant, va brillar el sol de manera indiscriminada, bàsicament. Això de matí. En quant a la vesprada, canvia un poquet el panorama, però pràcticament res. Si podem observar com a Castelló es manté els núvols i el cel amb el sol, en València tindrem un poquet més de núvols en parts de València i de l'interior, i en Alacant podem veure com en la part central, sud i interior de la província també van a tindre alguns núvolets, però res més allunyat del que hem pogut veure en les imatges d'este matí.
¿Qué és el que va passar en les temperatures? Bé, jo diria que anàvem a tindre temperatures mitjanetes en torn als 25 graus i que anàvem a pujar un poquet per efecte del sol, no? De la desaparició dels núvols. I sembla que això continua mantenint-se, que anem a tindre dies de 30 i pocs graus. Però de moment el que anem a veure és la temperatura per a demà. Que dia que anem a fregar els 30 graus, però si veuen el mapa no els anem a fregar, els anem a sobrepassar per efecte del sol. Comencem, com sempre, pel nord de la comunitat, ens anem a Morella, on tindran 27 graus de màxima i 14 de mínima. Zones de litoral i prelitoral de Castelló, 27 i 18 de mínima. Sogorb, interior de Castelló, 28 i 16. Podem veure, sobretot, que destaquen les temperatures mínimes que seran altetes. Si ens anem a València, així ens emportem ja el bingo, perquè si ve a zones de litoral i prelitoral de València estarem en torn dels 26 graus de màxima i 18 de mínima. Si ens anem a zones com Xàtiva o a l'interior, Xàtiva s'emporta el bingo, la línia i tot el que calga, amb aquests 35 graus de màxima i 16 de mínima, i que en diuen de Requena, amb 33 de màxima i 15 de mínima. Però Xàtiva és la que s'emporta, com deia, el premi gros. Això no vol dir que Alacant no s'emporta també el seu tros de trentena, perquè podem veure com a Villena o a Oriola, que és a dir, a l'interior d'Alacant o al sud d'Alacant, toquen els 30 graus de màxima i els 15 d'estat de mínima, respectivament. Si ens anem a Dénia o a Alacant, així les temperatures estan entre 26 i 27 graus i 16 i 18 graus de mínima, respectivament. Repassem ràpidament les tres capitals valencianes: Castelló 27-18, València 26-18 i Alacant 27-18. Temperatures més o menys igualades. Ja saben, conforme més a prop estem de la costa, un poquet més baixetes. I han vist vostès com Xàtiva i Requena se'n van per la parra. Anem a veure què passarà en els pròxims dies. Podem veure com els mapes no tenen un gran canvi respecte del que hem estat veient ahir, en la previsió d'ahir. Podem veure com per al dijous dia 30 anem a tindre sol i núvols per tota la província de Castelló, com València lluirà el sol sense cap tipus de problema, la qual cosa no llevarà que pugui haver algun núvol residual, però res diferent del que hem vist en les imatges anteriors. I com en la zona d'Alacant, si a cas per l'interior poden tindre alguns núvols esporàdics, però la resta podem veure com també van a tindre sol de manera generalitzada. Si ens passem a l'últim dia del mes, al pròxim divendres, dia 31, podem veure com la situació generalitzada no serà de sol, sinó tot el contrari. Sol i núvols per tot el territori valencià. I com deia, van a ser núvols que no cobriran totalment el cel, sinó que seran núvols que aniran cobrint parcialment el cel i que no impediran que ratxos del sol vagin brillant i vagin fent molt moreneig. I comencem el mes de juny amb un mapa que contrasta una mica tigua amb el que hem vist anteriorment, i és que a partir del dissabte és quan comencen les pluges. I és que és una cosa que no havia dit, encara que s'esperava, i que ahir sí que vas donar unes xicotetes pincellades. Sembla que a partir de dissabte, i especialment el diumenge, sembla que tindrem una massa d'aire gelat que el que farà és que tinguem pluges ruixats. Especialment el diumenge, que ja això ho veurem demà amb més calma i més tranquil·litat, però que sembla que tindrem pluges i tormentes per la Comunitat Valenciana a partir de diumenge. Demà ho veurem amb més calma i, de pas, ho veurem sobretot amb seguretat, perquè ja saben que jo certes coses les agarren pinces que després m'equivoque i vostès em renyen. Bé, passant a les temperatures d'estos pròxims dies, tenim, bé, no massa canvis respecte de dies anteriors, si bé les temperatures es relaxen una miqueta i passem directament a esos 30 graus que tindran de màxima a l'interior de Castelló, 28 a Castelló, 26 a Morella, 15 de Sat i de Nau de mínima, respectivament. Temperatures altetes. Si ens passem a València, 26 de Nau València, 32 de Sat Xàtiva, 33, 18 Requena. No es pot afegir res més del que veuen. I si anem a Alacant, Dénia tindrà 27-16, Alacant 28-19, sud d'Alacant 31-18, interior d'Alacant 32-17. Ahir és poc. Ens passem a l'últim dia del mes i podem veure com les temperatures es relaxen una miqueta més. Podem veure com, i així anem ja directament a les capitals principals de València, ens anem a Castelló 25-19, València 24-19, Alacant 27-20. La resta, com poden vostès veure, estan al voltant de 21, 24, 25, 27 i mínimes que, en el cas d'Alacant, tocaran els 20 graus. Això ja és calor forastera.
Y comenzarem el mes amb unes temperatures un poc més relaxades, sobretot les màximes, les mínimes es mantenen i podem veure com a Morella tindran 19, 23 a l'interior de Castelló, Castelló 23, 24 a València, 25 a Alacant i la resta estaran per l'estil, 23, 24 i les mínimes ja ho veuen, 17, 18, 18, 16, 18, 14, estarem més o menys per l'estil. I bé, és una pujada de temperatures, però un notable, la que veurem per a demà, que tocaran els 35 graus a les zones de la costera. Això ja serà caloreta bona i després, aquests 20 graus que tindran per algunes zones d'Alacant de mínima, també es diuen que anem a tindre bona cosa de calor. I a partir de dissabte, com ja hem vist, començarem a tindre algunes pluixetes per la zona d'Alacant, però a partir de diumenge, com deia, és possible que tinguem tempestes i tinguem ruixats pareguts als que ja hem tingut anteriorment, però que encara la EMET no ens ho dona 100% segur, però van donant ja pistes de que pot ser que això és el que tinguem a partir de diumenge, però que no ens assustem perquè a partir de la setmana següent sembla que tornaria a vindre la calma. De moment el que podem dir és el que hem vist en les pantalles, és a dir, estabilitat, anem a tindre caloret, anem a tindre alguns nuvolets, sol per a prendre el sol i el dissabte ja en pocs puestos. I per això, aprofitant el sol, aprofitant el bon estar o aprofitant un poc la caloreta que anem a tindre, qui no vulgui anar-se'n a la mar se'n pot anar a la muntanya. I a la muntanya se'n van anar este cap de setmana els habitants de Llíria o els simpatitzants que els agrada l'arqueologia, perquè Llíria, com ens informarem ahir en l'informatiu, recuperava el seu festival Iber Llíria, que no és una altra cosa que una activitat a la comarca del Camp del Túria, i són esdeveniments sobre la cultura iberoedetana amb jornades de portes obertes per tal de difondre la història ibera de la ciutat amb excursions i activitats. Són unes activitats que s'han dut a terme durant aquest cap de setmana passat i que les imatges que estan veient les han facilitat els nostres companys de Satele València. I en aquestes imatges ens acomiadem per avui. Recorden, demà a les 8 tornem a estar amb totes i tots vostès a Notícies Comunitat Valenciana. Siguin feliços, bona nit, fins demà.